El 19 de febrer, Dia Mundial contra la LGBTI-fòbia en l'esport, denunciem una realitat que existeix des de fa anys. La LGBTI-fòbia continua present en l'esport de manera estructural, transversal i profundament injusta. L'esport, que hauria de ser un espai de trobada, salut i convivència, sovint continua reproduint normes rígides, estereotips excloents i violències que expulsen o invisibilitzen les persones que no encaixen en una idea estreta de la normalitat, construïda des del privilegi i la por a la diferència. L'LGTBI-fòbia no actua sola, es creua amb altres discriminacions i afecta especialment les persones trans, no binàries, lesbianes, racialitzades, migrants, amb diversitat funcional en situació de precarietat o amb cossos no normatius. A l'esport base, infants i joves LGBTI+ pateixen burles, insults, assetjaments, manca de referències i decisions arbitràries que els expulsen dels equips o els fan abandonar l'activitat esportiva per por o inseguretat. Rebutgem la utilització de l'esport com a camp de batalla ideològic per retallar drets i alimentar discursos d'odi, exclusió i retrocés. Ens volen dividir i silenciar, però no ho permetrem. Reivindiquem l'esport com a espai polític i el dret de practicar-lo sent i som sense por, violència ni sospita, amb dignitat als vestidors, als clubs, a les competicions i als espais de decisió. Celebrem l'aprovació de la llei 13/2025, que reconeix l'LGTBI-fòbia com una discriminació estructural també en l'àmbit esportiu. Però les lleis sense recursos no transformen realitats. Recolzem les polítiques públiques efectives, formació obligatòria, protocols clars contra la discriminació, acompanyament de les víctimes i la participació activa de les entitats LGBTI+. Volem polítiques públiques que transformen, que arriben a l'esport base i als esports d'elit, als barris, a les escoles i als clubs. Que la diversitat deixi de ser un eslògan i esdevingui una pràctica quotidiana i que ningú hagi d'abandonar un esport per por, rebuig o violència. Es van obrint petites escletxes. Persones del col·lectiu comencen a visibilitzar orientacions i identitats diverses i han de ser el nostre escalf en aquest camí, ja que són imprescindibles per crear referents a les noves generacions. No hi ha esport sense drets humans, no hi ha joc net mentre hi hagi exclusió, no hi ha igualtat real mentre es qüestionin coses, identitats i existències. Continuarem defensant cada dret conquerit perquè les nostres vides no són una amenaça, sinó una riquesa. I afirmem amb força que un esport que exclou, discrimina o humilla no es pot dir esport. Mentre hi hagi LGBTI-fòbia, no hi haurà joc net, no hi haurà igualtat i no hi haurà futur digne. No deixarem de lluitar fins que cada persona pugui practicar esport lliurement, sense por i amb plenitud. Per un esport lliure, divers i segur per a totes les persones. Per un esport sense LGBTI-fòbia i per un futur on ningú hagi d'escollir entre ser qui és i practicar esport. Hem sentit a la Ona Màquin, que han tingut també